Doncs bé, d'aquesta proposta en volem parlar amb el diputat de la CUP, Xavier Pellicer, bon dia. Hola, molt bon dia, què tal? Què els sembla aquesta contraproposta que els han fet des del govern? És suficient? Bé, nosaltres aquesta proposta, com ja heu comentat, ja la teníem el dilluns i per tant no suposa cap novetat respecte al que ja hem estat traslladant aquesta setmana. Respecte així una mica general, després hi entrem més profundament. Algunes qüestions que es comentaven, doncs nosaltres, per exemple, sí que veiem en l'àmbit d'educació que hi ha alguns avenços interessants, tot i que queda encara lluny de l'acord d'investidura, però en tot cas valorem que aquí hi ha moviments, però en general veiem aquesta proposta i veiem els pressupostos també que va aprovar el govern el dimarts. El que veiem és que hi ha un enfocament en global bastant llunyà al que era la proposta de l'acord d'investidura i que, a més, en les concrecions de mínims també s'hi acosta poc pel moment. Si entrem al detall, a més d'aquesta proposta en l'àmbit de l'ensenyament, hi ha també una proposta pel que fa al funcionament de Brimo i dels ARRO. El govern els proposa ara un protocol per supervisar aquestes unitats i que la seva actuació, sobretot en els desnonaments, sigui l'últim recurs. Els convenç aquest plantejament? Bé, nosaltres el que plantejàvem, i tornant al punt de l'investidura, és que la qüestió dels desnonaments no havia de ser una qüestió d'ordre públic, és una qüestió de desigualtats socials i que, per tant, s'ha de resoldre en polítiques socials. I, per tant, al curt termini, com a pla d'emergència, el que era imprescindible era que el govern deixés d'actuar amb Brimo i ARRO en els desnonaments. Això, pel moment, no s'ha aconseguit. Alhora, aquest protocol, doncs, és pel que sabem nosaltres, és el protocol que s'ha de pactar amb el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. En tot cas, el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya i, per tant, la Judicatura Espanyola, com ja sabíem, no té cap interès ni cap intenció en aturar els desnonaments perquè defensen uns altres interessos i, per tant, nosaltres el que reclamem és, al marge d'avançar en propostes com aquest protocol, és que la Generalitat plantegi un verdader pols amb la Judicatura, un verdader pols amb el marc legal per garantir aquests drets materials, com és en aquest cas el dret a un habitatge digne, que ens sembla una qüestió fonamental i que això es trobava recollit d'una forma clara en l'acord. Però per començar, el fet que les Brimo i les ARRO siguin l'últim recurs, l'últim moviment a fer en cas de desnonament, no els sembla suficient? Bé, el que ens sembla és que un desnonament a una família vulnerable no es pot produir i que, per tant, la Generalitat ha de garantir que no es pot produir. I si ho ha de fer evitant que la Brimo i l'ARRO vagin a desnonaments, doncs aquest és el camí i aquest és el que venim traslladant des de fa 6, 7, 8 mesos i pensem que és de sentit comú per gran part de la societat catalana. Per tant, no és que hagi de ser l'últim recurs, és que no ha de ser un recurs a contemplar. Un altre punt que inclou aquesta contraproposta es concreta la internalització dels treballadors del 061 i del 112 que demanava la CUP. Es preveu ara un full de ruta i es preveu estudiar-ho. Això els convé? Bé, nosaltres aquí el que veiem, i parlant també amb el sector, que és un sector, sobretot el 061, transport sanitari, etcètera, porten anys i anys mobilitzats, és que aquest anunci es queda curt perquè, si anem a la lletra petita, el que diu és internalitzar la part del personal d'interès sanitari dins del 061. El 061 està composat per una part de treballadors i treballadores que estan en una situació d'extrema precarietat, que són els teleoperadors i les teleoperadores, i per altra banda pels gestors. Nosaltres el que ens temem és que el que es pretén és fer una internalització parcial només amb la part dels gestors i, per tant, deixem fora la part de treballadors i treballadores que estan en situació de més precarietat. Per tant, el que li demanem al govern és claredat i explicar de forma clara el que en l'acord de mínims estava recollit com a un pla de en l'àmbit de la sanitat pública, que no només fos del 061, sinó que fos un pla per avançar en la provisió, el control i el servei públic en l'àmbit sanitari. Per tant, aquesta proposta en global permet avançar poc o molt en les negociacions? Sí, com sigui és on som, i sí, com sigui cal tenir present que ens sembla com a mínim irresponsable que el govern plantegi aprovar uns pressupostos en el marc del govern sense haver tingut un acord per poder-los aprovar al Parlament. I en tot cas el que fa és, en un moment en el que, per exemple, vora el 40% dels acords de mínims que vam assolir en vestidura encara no se'ns ha concretat ni si es tiraran endavant ni com, doncs pretengui que validem la gestió que ha fet aquest govern, tant pel que fa als acords de mínims com pel que fa a l'enfocament global de legislatura, que en algunes qüestions em sembla que no reflexa l'acord. Per tant, som on som, s'ha posat aquest deadline perquè ens entenguem i l'ha posat el govern, i nosaltres el que farem és traslladar les negociacions a les que hem arribat a partir de divendres a la militància, i en tot cas seran les assemblees obertes parlamentàries les que decidiran si és suficient o no. I abans d'aquestes assemblees hi haurà cap contacte més entre Esquerra, Junts i la CUP?
Sí, nosaltres seguirem treballant amb normalitat, dins el calendari previst. Hi ha alguna altra reunió prevista i, en tot cas... Per quan? Per avui, senyor Pellicer? Em sap greu, però no li puc concretar perquè jo no formo